Benvinguts a la secció musical de Ràdio Escola. Avui ens introduirem en el món fascinant de la música, on descobrirem els sons, els ritmes i les emocions que ens permeten expressar-nos i comunicar-nos a través de les notes. Aquesta va ser la primera peça musical que va tocar a la seva vida. I aquest so són les notes musicals bàsiques d'aquest instrument. Parlem d'un alumne de batxillerat que, a més de bon estudiant, és saxofonista. Es diu Jana Escabias i toca coses com aquesta. Va començar a tocar el saxo quan tenia 6 anys, atraïda pel seu so i la seva peculiaritat. Al conservatori, quan entrem de petits, fem com una roda d'instruments, i jo doncs volia tocar la guitarra, no sé per què. I el primer instrument que vaig provar va ser el saxo, i el vaig veure, em van tocar una cançó i vaig dir, no, jo vull fer el saxo, no sé, em va encantar el so, com era diferent als altres, atípic, diguem, i doncs vaig dir, jo vull tocar el saxo. Durant tot aquest temps, ha après no només sobre el saxo, sinó la música. El solfeig, per exemple, és clau per poder tocar qualsevol instrument i també aprendre a respirar. És complicat, ja. Sí, el fet de coordinar el bufar, per exemple, amb les notes que toques, doncs pot ser complicat. Després trobar els dits amb les notes i tal, però crec que al moment que ho pilles és fàcil, ho podríem dir. És acostumada a portar-lo penjant, però portem l'arnès. Llavors hi ha arnesos especials que se fiquen als ombros, i no et fa que reparteixis el pes, que és millor. Actualment, la Jana, quan surt de l'escola andorrana, es converteix en una música professional. Toca amb una banda del conservatori. També a la banda del conservatori, i aquí al col·le també vam crear un grup i vam concerts per aquí. Doncs a la bateria hi ha el Iker Ordóñez, al baix l'Héctor i a la guitarra el Sergi. El somni de la Jana seria poder dedicar-se al complet a la música. M'estic preparant per arribar a un conservatori superior per dedicar-me a això. Després de batxillerat, anirà al Conservatori Superior per treure's la carrera de saxofonista. Esperem que algun dia puguem veure el seu nom dins el reparto de l'Orquestra Filharmònica de Viena. Molta sort, Jana, i sobretot, moltes gràcies per compartir-nos la teva experiència.